Apertura de diligències a l'alcalde Joan Ribó pel viatge que va realitzar amb un grup de persones del seu partit a la Corunya. Joan Ribó afirma que dimitirà si un jutge l'imputa per este viatge. Ix des del port de València un vaixell de la Creu Roja amb un carregament d'ajuda humanitària per als refugiats de Síria. PSOE i Ciudadanos es reuniran amb el PP, però no per a demanar-li que s'afegisca a un govern de canvi, sinó per a sol·licitar la seva ajuda i recolzament quan tinguin que traure endavant reformes. La presidenta de l'Associació de Víctimes del Terrorisme, Ángeles Pedraza, opina que si Arnaldo Otegi ha complit la seva condemna ha d'estar lliure i al carrer, però considera innecessari que el tracten com si fora un heroi. I al capítol d'esports, avui dimecres, parlarem de pilota valenciana. Bona nit, amigues, amics. Gràcies un dia més per la seva atenció. Benvinguts a la segona edició del Notícies 12, que avui obrim amb una de les notícies que hem destacat en titulars. Tensos estan els ànims a l'Ajuntament de València al voltant de l'apertura de diligències a l'alcalde Joan Ribó pel viatge que va realitzar amb un grup de persones del seu partit a la Corunya i que va costar 7.000 euros. Joan Ribó ha sigut ferm. Dimitirà si un jutge l'imputa per este viatge. No som d'aquesta manera. Si estem en política, estem perquè estem defensant, amb major o menor èxit, el bé comú. Esta és la definició de servei públic que entén l'alcalde de València, Joan Ribó, i si fora d'altra manera, assegura que no estaria en política. Ribó afirma que dimitirà del seu càrrec d'alcalde si un jutge li imputa pel viatge a la Corunya del novembre passat, amb 10 persones del seu equip de govern, que va costar més de 7.000 euros a l'Ajuntament de València, tal com ha defensat davant d'altres causes. En el moment que un jutge es declara com a investigats, terme eufèmic, que abans se'n deia imputats, el que abans se'n deia imputats, ara és investigats, nosaltres entenem que en aquestes circumstàncies una persona que es dedica, que ha estat escollida, que es dedica a la política, ha de presentar la seva dimissió. Ribó va dir ahir que el que li demana al Partit Popular que faci, ell ho va aplicar també en les seues files i donarà exemple si es produeix la imputació. La Fiscalia ha obert diligències per este viatge arran d'una denúncia del Partit Popular que considerava que l'alcalde de València ha utilitzat fons públics per un acte de precampanya, la qual cosa podria constituir una il·legalitat. L'alcalde valencià assegura que no és que esté disposat a dimitir, afirma que estarà obligat a dimitir per a ser coherent i posa com a exemple altres casos ocorreguts en el si del seu partit. És una regla que per a nosaltres és general. I mire vostè, nosaltres l'hem aplicat fins i tot en el meu partit quan una determinada persona, no el jutge, sinó la UCO, concretament, la Unitat Central Operativa de la Guàrdia Civil, l'ha cridat a declarar, ha posat el seu càrrec a disposició. Preguntat sobre si es planteja retornar els diners d'este viatge, l'alcalde assenyala que no i defensa que es va tractar d'un acte públic convocat públicament i afirma no veure cap motiu per a retornar-ho. La cimera dels alcaldes pel canvi es va celebrar els dies 27 i 28 de novembre i al costat de Ribó van viatjar 4 regidors de l'Ajuntament de València, un assessor de premsa, 3 funcionaris municipals i un expert en innovació. El viatge va suposar una despesa de més de 7.000 euros en bitllets d'avió, dietes, hostalatge i manutenció, carregats a diferents partides municipals i de la Fundació Indea. Amb motiu del dia 8 de març, Dia de la Dona, durant tota la setmana es realitzen diverses activitats reivindicatives per a reclamar igualtat entre homes i dones. El col·lectiu femení reclama més implicació de la societat i la paritat de responsabilitats. La societat en reclama igualtat i paritat en la vida quotidiana. Les dones exigeixen que es treballi per eliminar la discriminació que encara avui existeix en les empreses, en les famílies i en la societat. Fins i tot les desigualtats socials s'escriuen en nom de dona, ja que són elles les més afectades per la pobresa. Yo, por ejemplo, vengo de la Concejalía de Acción Social del Ayuntamiento de Alicante y lo que estamos detectando es que cuando estamos analizando los índices de pobreza, hablamos de la feminización de la pobreza, cómo las mujeres están sufriendo de una forma más severa la pobreza y la exclusión social. Acabar amb les desigualtats és cosa de dones i homes, encara que a voltes es troba a faltar més implicació de la societat. Estamos luchando muchísimo,
por muchas charlas, por muchas reuniones, por muchas concentraciones que hagamos. Hay concentraciones cuando asesinan a una mujer, porque no es que mueren, no, es que son asesinadas. Que yo me quedo alucinada porque somos 20, 25 personas. Tampoco importa que una vida. I el que és més important, la unitat de criteris entre partits polítics, ja que moltes dones denuncien que les administracions es desentenguen de responsabilitats derivant-les a altres instàncies. També debería de haber unidad en todos los partidos políticos, del signo que sea, para decir, no, es que esto no es competencia, podemos reclamar a la administración competente. ¿Por qué? Porque los recursos, y lo estábamos diciendo antes, no son ilimitados, los recursos son limitados. Les dones que treballen des de col·lectius feministes defensen que s'hauria de practicar una política transversal per acabar amb les desigualtats. Llevando planes de igualdad de forma que se lleve a cada célula de los municipios la igualdad de forma transversal. En las universidades, en todo centro docente, que hayan programas de coeducación para unos valores de igualdad y respeto. Las campañas de juguetes en Navidad que no sean tan sexistas, que no se hipersexualice a las mujeres por parte de las grandes empresas para venderte un coche, para venderte cualquier objeto. Estes són algunes de les reflexions tretes del programa Tiempo Nuevo, on s'ha dedicat una edició especial a parlar sobre el paper de la dona en la societat, amb quatre dones implicades en col·lectius socials i polítics que defensen la igualtat. La Cambra Baixa s'anomenarà el Congrés i no el Congrés dels Diputats per evitar la discriminació sexista. La vicepresidenta del Govern valencià i coportaveu de Compromís, Mònica Oltra, ha aplaudit esta iniciativa del seu grup parlamentari en el Congrés. Podemos i Compromís han aprofitat el Dia Internacional de la Dona per a demanar que s'elimine del nom del Congrés la fórmula de los diputados. La Cambra Baixa deixarà de cridar-se Congrés dels Diputats per a denominar-se només Congrés. És una iniciativa de Compromís i el que volen aconseguir és evitar la determinació sexista de diputats. La vicepresidenta del Govern valencià i coportaveu de Compromís, Mònica Oltra, ha aplaudit esta iniciativa de canviar el nom de Cambra Baixa perquè deixi de ser dels diputats. Que estem lluitant per aquesta igualtat, però que també volem la complicitat de la resta de la societat i dels homes en aquesta lluita, no? Bueno, la veritat és que és una bona iniciativa perquè Congrés inclou a homes i a dones. Congreso de los Diputados només inclou als homes. No? Podem i Compromís han aprofitat el Dia Internacional de la Dona per a demanar que s'elimine del nom del Congrés la fórmula dels diputats en honor a la igualtat, una iniciativa que s'atribueix al partit de Joan Baldoví, el qual diu que li ha copiat la formació de Pablo Iglesias. Esta proposta ha sigut defensada com un encert per alguns grups parlamentaris perquè no existisca discriminació cap a la dona des del Parlament, mentre que els dirigents del Partit Popular l'han considerat una ximpleria. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha assegurat en el solemne acte d'investidura de la filòsofa i feminista Amèlia Valcárcel com a doctora honoris causa per la Universitat de València que la lluita per la igualtat no implica únicament accions de gestió, sinó iniciatives per a remoure els fonaments socials per a canviar la cultura patriarcal. Con motivo del Día de la Mujer Trabajadora, el presidente de la Generalitat, Ximo Puig, ha acudido al solemne acto de investidura de la filósofa y feminista Amèlia Valcárcel, como doctora honoris causa por la Universitat de València. La catedrática en filosofía moral y política ha confesado sentirse emocionada y agradecida por su investidura y ha explicado que le ha parecido adecuado que el solemne acto se celebrara el 8 de marzo. Por otro lado, durante su intervención, el jefe del Consejo ha agradecido el compromiso, el pensamiento y la acción de Amèlia Valcárcel, que ha contribuido a cambiar la espesa historia que ha pesado sobre la mujer a través de su capacidad de enfrentarse a lo culturalmente correcto. Grandes conquistas de los derechos civiles y del bienestar que hoy disfrutan las sociedades democráticas son fruto del trabajo del feminismo y siempre del compromiso de las mujeres. En palabras de la propia Amèlia Valcárcel, el feminismo es uno de los núcleos de la masa crítica que funciona dentro de los sistemas políticos democráticos.
Ximo Puig ha incidido también en la necesidad de que las políticas de igualdad vayan acompañadas de la sensibilidad social correspondiente y ha añadido que para el Consell la lucha por la igualdad es la primera de las prioridades de la agenda. No se trata solo de acciones de gestión, sino iniciativas para remover los cimientos sociales para cambiar la cultura patriarcal. Por último, Puig ha asegurado que combatir la desigualdad es un principio feminista y ha reivindicado que en el Día de la Mujer Trabajadora es más oportuno que nunca mirar a quienes llaman a nuestras fronteras en busca de una oportunidad para sobrevivir. Un vicepresident provincial del PP d'Alacant demana que Rajoy es retire per a deixar pas. Parlem d'Alejandro Morant i ho ha fet perquè, en el cas de no aconseguir un pacte, tracten de formar govern amb altres forces polítiques. El vicepresident tercer de la Diputació Provincial d'Alacant, Alejandro Morant, del Partit Popular, ha demanat a través de les xarxes socials a Mariano Rajoy que deixi pas a altres persones al capdavant del partit perquè, en el cas de no aconseguir-se un pacte, tracten de formar govern amb altres forces polítiques. Este comentari ha obert el debat sobre si per a aconseguir un acord del Partit Popular hauria Mariano Rajoy de fer un pas enrere. Pues yo pienso que es un buen dirigente que en épocas de crisis ha hecho cosas muy impopulares, pero que eran necesarias. Yo no cambio nada, ni a Rajoy ni a nadie. Yo creo que debía de decidirlo él, si se aparta o no se aparta. Bueno, su partido tendrá que hablar con él y él decidir si se aparta o no se aparta. Pues creo que no. Lo veo que tiene experiencia y eso vale mucho, creo yo, vamos. No, yo creo que no. Ellos tienen que decidirlo en sus asambleas, si quieren bien y si no, pues no, pero los demás, que sigue y hay votaciones, lo votamos o no lo votamos, estamos libres de hacerlo, es el partido el que tiene que decidir. I en cas que l'actual president en funcions i candidat a la presidència del Partit Popular es retirara de la primera fila, aquí caldria posar per a aconseguir un consens. Hombre, pues Soraya también la veo muy válida, pero estando él y no sé, creo que queda a la talla para ser presidente del gobierno. Pues a Pablo Casado sí lo veo, a Soraya no. Hombre con Casado, con Soraya, no. Vamos, yo creo que es el partido el que tiene que hacerlo, porque los demás, cuando nos lo presenten, votaremos. Ahora es su partido que decida. No, a mí me gusta mucho Cristina Cifuentes. Pienso que es muy cercana al pueblo. Entonces no estaría mal, pero por ahora que sigan las cosas como están. El missatge del diputat popular alacantí Alejandro Morant ha obert una bretxa en el partit, encara que el president de la Diputació Provincial s'ha afanyat a tancar files junt al president Mariano Rajoy. Por supuesto que es respetable. Él ha dicho que se han malentendido sus palabras. El PP está unido en este país. Puede haber, obviamente, opiniones para todos los gustos. Pero el PP está unido en un momento decisivo para la historia de España. El diputat Alejandro Morant ja ha esborrat el missatge del seu mur de Facebook, on adjuntava un vídeo sobre el moment de la dimissió d'Adolfo Suárez i apuntava que hi ha moments en la vida en què una persona ha de prendre decisions dures i difícils, pot ser injustes si cap. Una altra de les informacions que hem destacat en titulars, ix des del port de València un vaixell de la Creu Roja amb un carregament d'ajuda humanitària per als refugiats de Síria. La vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, i el conseller de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació, Manuel Alcaraz, han assistit en el port a l'eixida d'este comboi d'ajuda. La vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, junt amb el conseller de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació, Manuel Alcaraz, han assistit en el port de València a l'eixida d'un vaixell de Creu Roja amb un carregament d'ajuda humanitària per als refugiats de Síria. Es tracta d'articles de primera necessitat amb què es preveu atendre al voltant de 4.000 persones que s'han vist obligades a abandonar les seues cases i desplaçar-se per la violència i la guerra a Síria. Tant Oltra com Alcaraz han lamentat l'actitud passiva del govern en funcions espanyol, així com la de la resta de països de la Unió Europea. Cuando las cosas se ponen en relación con la realidad, pues te das cuenta que en el fondo lo que no hay es voluntad política y lo que el gobierno del señor Rajoy en funciones no tiene es voluntad política, porque efectivamente se habló de 17.000, se habló de 8.000, ahora de 400, en realidad han llegado 19 personas. ¿De qué estamos hablando? ¿Vamos a regatear con la vida de las personas? Yo no estoy dispuesta. El gobierno valenciano no está dispuesto. Yo creo que con la vida de las personas no se regatea.
Estem veient la miopia absoluta, l'egoisme de molts dels nostres governants, entre alguns països, tancant les fronteres, quan encara continuem així esperant a que el senyor Rajoy tinga bé obrir la mà, que el poble valencià faça aquest gest, aquest símbol de cooperació, de col·laboració. Jo crec que és molt important. Actualment, 3 de cada 4 sirians viuen en el llindar de la pobresa, la qual cosa els situa en una extrema vulnerabilitat, sumat a la recessió econòmica, les sancions, l'encariment dels preus dels aliments i el combustible o el tancament dels mercats. El carregament que s'enviarà des del Port de València parteix del Centre Logístic d'Emergències Internacionals de la Comunitat Valenciana, situat a Cabanes, on estava emmagatzemat en estoc per a una possible resposta en cas de catàstrofe humanitària des de la seva adquisició en el marc del conveni de 2014. Fernando Pastor, portaveu del turisme del Grup Popular a les Corts Valencianes, el president Puig vive i governa i decreta a esquenes dels ciutadans. D'esta manera es va expressar en roda de premsa sobre el decret del Consell que afecta a les diputacions. El decret del Consell sobre les competències de les diputacions provincials en matèria de turisme i esports es perfila com el gran front obert entre el Palau de la Generalitat i les dues principals institucions governades pel Partit Popular. El portaveu de turisme del Grup Popular, Fernando Pastor, va calificar de conflictiu i perillós este decret del Consell. Yo creo que se puede afirmar con toda la rotundidad y sin temor a equivocarnos que el presidente Puig vive, gobierna y decreta de espaldas a la provincia de Alicante y también vive, gobierna y decreta de espaldas incluso a los propios socialistas de la provincia de Alicante. Així mateix, Pastor va qualificar de dolenta la gestió del Consell i critica que Ximo Puig ha mentit en matèria turística. Al que están ellos al frente de las responsabilidades de turismo en la comunidad, están ocurriendo cosas como algunas anecdóticas, como que no lo eran tanto como la promesa que hicieron de que habría consellería de turismo y sería la sede estaría ubicada en Benidorm y que sería el conseller del ramo alicantino, triple mentira en una sola, ni hay consellería, solo hay una simple Agencia Valenciana de Turismo, no está en Benidorm. Está en Valencia y tampoco es alicantino su responsable. El portaveu de turisme va lamentar les promeses incomplides del Consell. I sense abandonar el grup popular en les Corts, la portaveu adjunta Eva Ortiz denuncia les ingerències del Consell en competències de les diputacions. De fet, el grup popular presentarà una proposició no de llei per a demanar que no s'aprove la taxa turística en la comunitat. La coordinadora general del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, Eva Ortiz, ha criticat la passivitat i incapacitat del PSPB per a defensar els regants alacantins i ha acusat a Ximo Puig de tindre por a enfrontar-se al president de Castella-La Mancha, Emiliano García Page. Però això no és tot. Des del Partit Popular de la Comunitat denuncien les mesures que vol dur a terme el Consell en matèria de diputacions. Estamos hablando de una injerencia en competencias que tienen las diputaciones. Me parece una falta de respeto a los alicantinos, valencianos y castellonenses. Me parece una falta de respeto a unas instituciones democráticamente elegidas y a sus representantes, como son las tres diputaciones y los diputados provinciales. Y me parece una falta de ética, decoro y responsabilidad que lo que ellos le piden al Gobierno de España no lo hagan en esta comunidad. Eva Ortiz ha avançat que el Partit Popular presentarà una proposició no de llei per a demanar que no s'aprove la taxa turística a la Comunitat Valenciana. Enric Morera, president de les Corts Valencianes, ha sigut l'últim dels protagonistes del Fòrum Europa Tribuna Mediterrània. El Bloc Nacionalista Valencià advoca per no repetir eleccions generals i pactar una agenda política valenciana inspirada en els acords del Botànic. Des del partit proposen un model de lideratges compartits que acabe amb les majories absolutes i els governs monocolors. Que ara es parli a Madrid per aconseguir un pacte a la valenciana. Un gran orgull. Les matemàtiques diuen que aquests 4 diputats són necessaris per algunes combinacions de coalicions guanyadores. Ho aprofitarem. I què volem pactar ara? Volem pactar una agenda valenciana per al futur del govern de l'Estat inspirada en els valors de l'acord del Botànic
I en això estem ara, en consensuar, en fer visible el nostre xicotet país de valencians i valencianes. El president de les Corts Valencianes i secretari general del Bloc sosté que en l'actualitat hi ha una crisi de confiança ciutadana amb les institucions i el sistema bipartidista i defen una acció de govern plural i a tot color. Eixa voluntat d'acord ens situa en 4 diputats per a configurar el govern d'Espanya i en plena garantia per a aconseguir acords i gestionar-los, com el conegut acord del Botànic, per als qui portem tota la vida fent pactes per fer del valencianisme polític un motor potent. Morera també ha anunciat que no es presentarà a la reelecció en el Congrés de la Formació Nacionalista del pròxim mes de maig. Obrim pàgina de successos. Una persona ha mort cremada en un accident de trànsit ocorregut en el terme municipal de Santa Magdalena de Polpís, a la província de Castelló, al xocar frontalment un camió i un turisme. Segons ens han informat fonts del Centre d'Informació i Coordinació d'Urgències, la col·lisió s'ha produït poc després de les 8:30 del matí en el quilòmetre 1034 de la carretera N340, en el tram que discorreix entre Castelló i Tarragona. Després de l'impacte es va produir un incendi en el turisme on el conductor va quedar atrapat i va patir greus cremades. Per desgràcia, quan van arribar l'assistència sanitària només van poder certificar la seva mort. Fonts sanitàries no han pogut precisar si la víctima és un home o una dona. També han assegurat que no existeixen més persones ferides. L'Hospital La Fe de València acull un curs d'anestèsia i reanimació pediàtrica. Ha sigut un conjunt de classes teòriques i pràctiques on s'han tractat temes com, per exemple, l'anestèsia general, les vies aèries en els menuts o els incidents amb les anestèsies. Son enfermeras de anestesia y reanimación del área pediátrica de La Fe, aunque en este cuarto curso de formación también se ha contado con profesionales de enfermería de otros departamentos de salud. El objetivo es mejorar los conocimientos de la enfermería en anestesiología. Y hacemos 4 grupos de enfermeras, intercambiamos pues todo lo que es, en teoría es un simulacro de lo que se hace en un quirófano y de los problemas que hay, cómo se abordan, cómo se solucionan o cómo se deben solucionar. Y para ello se forman en la teoría. Nos lo pidieron un poco las enfermeras de quirófano, un poco las de la guardia, que hacen un poco de todo. La idea era refrescar los conocimientos que ellas tienen de lo que están haciendo todos los días al entender las bases de por qué monitorizas de una manera o por qué utilizas cierta medicación o cómo reaccionar en ciertos momentos, facilita mucho las cosas y mejora la seguridad y la comunicación en el quirófano. Pero también en la práctica. Pepe, te vas a dormir, ¿vale? Te como propo. Venga, respirando, cariño, que te vamos a cuidar un montón. Muy bien. Pepe es un niño de 6 años, pesa 25 kilos y van a intervenirle para extirparle las amígdalas. Hecha la intervención, es momento de despertarle. Pepe, ¿cómo estás, cariño? Ya está todo, ya ha pasado. ¿Estás bien? Venga, respira hondo. Vale, respirando, cariño. Muy bien. Venga, coge aire grande. Anestesia general, la vía aérea en el niño, la anestesia locorregional en el niño, los incidentes anestésicos y la RCP son los temas en los que se divide este curso. Eso a la enfermería que viene de otros hospitales que, en las que se mezclan niños y adultos, como por ejemplo a la enfermería del general, que hay un día a la semana solo hace niños, pues sí que hay que meterles en el papel de que ellos tienen que hacer las cosas de forma diferente, porque un niño eso, no es un adulto en pequeño y tiene su idiosincrasia y hay que sabérsela bien para que haya un ambiente de seguridad en quirófano. En el despertar de Pepe han surgido algunos problemas. ¡Está vomitando, por favor! ¡Mira! ¡La sonda! ¡La sonda! Superados todos estos problemas, el caso se ha resuelto bien y es un nuevo grupo de enfermeras a quien le toca hacer la práctica. València se prepara per a la plantada de les Falles 2016, unes de les jornades més màgiques de la Festa Fallera. Els dies de planta comencen ja mateix. I l'exemple el tenim a la plaça de l'Ajuntament amb el monument oficial de Manolo García, una figura que s'alçarà 23 metres de terra i de la qual, de moment, ja es pot veure el cap. Aquestes imatges que estan veient corresponen a la planta d'alguns dels elements de les Falles de València per a este 2016. Encara que la notícia avui és la colossal figura d'un artista faller sense rostre, íntegrament fet en vareta, fusta i contraxapat, que s'alçarà des dels 23 metres cap al cel de València i que ja comença a prendre forma en ple centre de la ciutat per a homenatjar als sectors artesans i reivindicar a les falles davant la UNESCO. Sota el lema Falles en el món, l'artista Manolo García ha plasmat el monument oficial de València
que es planta a la plaça de l'Ajuntament per tercer any consecutiu, el seu art amb la vareta i la seva ambició en presentar una de les figures més grans que s'ha fet fins ara. L'artista fallera ha assegurat que l'espectacle d'il·luminació que acompanyarà el monument serà increïble i ha augurat que la crema d'enguany serà la més espectacular de la història. El cardenal arquebisbe de València, Antonio Cañizares, ha entregat els premis Fallers, que anualment concedeix el periòdic Diocesà Paraula als millors ninots que personifiquen els valors humans i religiosos. Enguany, els premis han recaigut en el ninot infantil de la Comissió Fallera El Palau i el ninot de la Falla Espartero Gran Via Ramón y Cajal. Las fallas El Palau, antigua senda de Senent Alameda, y Espartero Gran Vía Ramón y Cajal han sido las galardonadas con el premio Paraula que cada año entrega el periódico diocesano a los mejores ninots por el fomento de la familia, los valores humanos y las devociones valencianas. El cardenal Cañizares, que entregó los premios a los representantes de las comisiones, agradeció la labor de las fallas, aseguró estar con el mundo fallero y destacó el valor potenciado por cada uno de los premiados. El ninot infantil de la comisión El Palau representa a un San José trabajando en su taller de carpintero, realizando un muñeco de madera que sería la primera falla de la historia y ha sido galardonado por fomentar la tradición y las raíces cristianas. Muchísimas gracias porque habéis tenido una idea preciosa, la primera falla de toda la historia, ¿verdad? Un 15 al 19 de marzo de aquel año. No sabemos cuándo fue, pero aquel año, la primera falla. Y además también con esa ternura que tiene la historia que acabáis de relatar. El ninot de la Falla Espartero muestra a una niña durmiendo en su habitación convertida en una pequeña selva donde los animales velan su sueño y en el que se sensibiliza a la juventud sobre la conservación de la naturaleza. Ha sido galardonado por fomentar el respeto por la naturaleza y el cuidado de la casa común en plena sintonía con la encíclica Laudato Si del Papa Francisco. Habéis tenido esa gran ternura de presentar un mundo nuevo, una niña que representa esa novedad de un mundo donde de nuevo retornamos a lo que es la verdad de la vida, la verdad del hombre, rodeado de esa ternura inmensa que es Dios. La entrega tuvo lugar en el Palacio Arzobispal de Valencia y contó con la presencia de miembros de las dos comisiones que quisieron acompañar a sus máximos representantes. L'Ajuntament de València posa en marxa un operatiu de sanitat per a les falles. 5 equips farmacèutics dirigits per inspectors farmacèutics inspeccionaran les 159 paradetes de xurros i bunyols de València. Estos equips han fet revisions pel matí, per la vesprada i per la nit per a comprovar l'estat de les instal·lacions, de la matèria prima i del producte elaborat. Si està vostè pensant en anar a València durant la setmana de falles per a menjar xurros, provar els típics bunyols i banyar-los amb xocolata, no es reprimisca i encarregue ja el viatge perquè ho va poder fer amb totes les garanties. L'Ajuntament de València ha encarregat un sistema de control per als 159 llocs de carrer que s'instal·len en estos dies. Van a ser 5 equipos formados por farmacéutico más auxiliar que van a revisar en cada una de las paradas en horario de mañana, tarde, noche, incluidos también los festivos, que estas paradas tienen la materia prima adecuada, que tienen las autorizaciones adecuadas, que cuentan con todos los permisos y que además los procesos de manipulación de los alimentos es el adecuado. Enguany s'han autoritzat 50 mercats ambulants, en els quals els serveis municipals de la ciutat també controlaran que es compleixen la normativa del bàndol de falles i el compliment de seguretat sanitària en els llocs de menjar d'estos mercats ambulants. Los mercadillos comenzarán el fin de semana, sí, entre el 12-13 hasta el 19. Diríamos que van a ritmos diferentes. Las paradas de buñuelos de masa frita han empezado ya, se están instalando también de manera progresiva, vamos haciendo las inspecciones a los que están instalando, comprobando todos esos aspectos y los mercadillos a partir del fin de semana.
Girau ha recordat la campanya preventiva que la Regidoria de Sanitat, Salut i Esports de l'Ajuntament de València ja ha iniciat per a fomentar el consum responsable d'alcohol durant les falles, amb cartells distribuïts entre els 380 casals fallers de la ciutat de València, amb els missatges «Gaudir no és intoxicar-se» i «Una festa per a gaudir». Quarta jornada de les mini-olimpiades dels Jocs Esportius Municipals de València celebrada en el poliesportiu Quatre Carreres. Xiquetes i xiquets del primer cicle de primària de diversos clubs i centres escolars tenen l'oportunitat de disfrutar d'un dia d'esport i convivència. Turno para el deporte dedicado a los más pequeños de la casa. El Polideportivo Quatre Carreres de València acogió la quarta jornada de mini-olimpiades. Esta vez fueron los valores del rugby los que se inculcaron en esta actividad multideportiva. Toda una mañana para unir las cualidades lúdicas y educativas del mundo del deporte. Más de 200 niños de 6 y 7 años de distintos colegios y centros deportivos participaron en esta exitosa jornada de deporte. La principal finalidad es la de introducir a estos pequeños valientes en el mundo del deporte. Esta iniciativa, por suerte de la Fundación Deportiva, ayuda a fomentar el rugby. Entonces es algo bastante bonito el poder tener niños tan pequeños pues ya tocando un balón de rugby. Esta serie de actividades entran dentro del programa de Juegos Deportivos Municipales que cumple su cuarta jornada dentro de las 6 que hay preparadas. Multitud de deportes en multitud de espacios. Tanto la arena de la playa valenciana como la hierba de polideportivos como el de Quatre Carreres se convierten en tapetes inigualables para ver disfrutar a los niños. Y como podéis observar, son pruebas súper chulas adaptadas a las condiciones específicas de los chavales, en las cuales lo importante es divertirse, participar y aprender con el deporte. Al final de cada circuito se realiza un baile ya tradicional en estas jornadas que sirve para hermanar a todos los participantes. Cuando concluyen las mini-olimpiadas, comienza la entrega de premios para todos los campeones que han pasado un día repleto de deporte. Tanto padres como niños, cada uno a su manera, disfrutan de la magia de la actividad física en grupo. Todavía restan dos jornadas más de estas mini-olimpiadas antes de la llegada del verano. Numerosos deportes como el baloncesto, el voleibol, el hockey o en esta última ocasión el rugby han sido protagonistas en una nueva entrega de esta iniciativa de los Juegos Deportivos Municipales. Estem ara a Alacant. Municipalitzar la neteja de col·legis i dependències ix 2 milions d'euros més car. D'esta manera ho ha anunciat l'alcalde d'Alacant, el socialista Gabriel Echavarri. Esta contrata, actualment, la realitzen empreses de l'empresari Enrique Ortiz per uns 9 milions d'euros. L'alcalde d'Alacant, Gabriel Echavarri, ha cifrat en uns 2 milions d'euros el que s'encariraria al servei de neteja de col·legis i dependències si es municipalitzara esta contracta que actualment presten servei a empreses d'Enrique Ortiz per uns 9 milions d'euros. Així ho ha donat a conèixer després d'un acte amb motiu del Dia de la Dona en el qual el seu soci en el tripartit de guanyar Alacant, Miguel Ángel Pavón, discrepa i creu que l'assumpció del servei faria que isquera més barat. Echavarri ha afirmat que la seva decisió política seria municipalitzar, però no si costa més car, ja que no se sentiria legitimat per a malgastar els diners dels alacantins quan els diners podrien dirigir-se a altres qüestions. No obstant això, ha admès que la decisió de no municipalitzar no ha sigut adoptada encara, perquè hi ha una part en el govern que diu que és més barat, per la qual cosa està esperant a que els seus socis presten un tercer informe seriós i rigorós que avale esta postura. El portaveu del govern municipal, Nacho Bellido, ha dit que esperen tenir en vista el pròxim dilluns els informes de manatge, intervenció i contractació per a sospesar el rescat de determinats serveis municipals privatitzats mitjançant la fórmula de transmissió o successió d'empresa. Els oferim tot seguit el bloc de notícies breus, altres informacions que també han format part de l'actualitat de la nostra comunitat. El col·lectiu Soterranya de Torrent ha reparat més de 200 bicicletes en 2 anys per a persones en risc d'exclusió social, sota la premissa que una bicicleta puga canviar el món. El col·lectiu va fer l'últim dels seus repartiments este cap de setmana. Els 3 regidors de Riba-roja i Pot demanen que s'anul·li l'assegurança de vida dels edils que sense saber-ho gaudien des de principi de legislatura.
El privilegi dels regidors de tindre una assegurança de vida i accidents és un reconeixement laboral dels empleats públics municipals que l'equip de govern va fer extensible a ells mateixos. L'Ajuntament de Sueca concedís la medalla d'or de la ciutat a l'exboxeador Fernando Riguera i Ros com a reconeixement a l'esportista que va participar en els Jocs Olímpics de Roma de 1960. Un home de 51 anys ha sigut detingut a Ondara acusat de diversos delictes contra la llibertat sexual per presumptament exhibir de manera obscena els seus genitals a joves menors d'edat en els voltants dels centres escolars de la veïna localitat de Dénia, segons la policia local. Petrer es queda sense polígon industrial La Cantera i haurà de retornar els diners que va rebre de subvenció. En total, el consistori haurà de retornar 2 milions d'euros que va rebre per al polígon més 350.000 euros d'interessos i deixarà el projecte aparcat i sense desenvolupar. L'Ajuntament d'Elx i Microbank han subscrit un conveni de col·laboració per establir una línia de finançament a través de microcrèdits per a potenciar l'autoocupació i incentivar l'activitat emprenedora de la ciutat. L'import màxim d'estos microcrèdits serà de 25.000 euros sense necessitat d'avals. La Diputació Provincial d'Alacant presenta el llibre guia Rutas Azules por el Patrimonio Hidrogeológico de Alicante. A banda del president de la Diputació, César Sánchez, l'acte va comptar també amb la presència del diputat del cicle hídric, Francisco Sáez, i del director general de l'Institut Geològic i Miner d'Espanya, Jorge Civis. El president de la Diputació d'Alacant, César Sánchez, i el director de l'Institut Geològic i Miner d'Espanya, Jorge Civis, han presentat el llibre Rutas Azules por el Patrimonio Hidrogeológico de Alicante. Esta nova publicació és un exemple més de la implicació de les dues institucions per ampliar i difondre el coneixement geològic i hidrogeològic del territori alacantí. Estamos trabajando para poner en valor todos los recursos que tenemos en nuestro territorio, en nuestra provincia. Este llibre presenta al públic d'una forma atractiva i didàctica els enclavaments hidrogeològics més significatius de la província mitjançant mapes, fotografies, figures, esquemes 3D, explicacions tècniques senzilles i un capítol dedicat a definir temes més específics. Se pretende orientar a los no expertos y a los expertos también, con un criterio lo más objetivo posible, sobre el valor relativo de un lugar concreto respecto al resto del patrimonio hidrogeológico y del tipo de valor que posee. El visitant s'acosta a entorns geogràfics molt diversos, des dels cims alacantins més alts fins a coves a nivell del mar, i descobreix i comprèn des d'un enfocament molt amigable tant la hidrogeologia com altres valors patrimonials provincials, culturals, lúdics o científics. Èxit total del concert de la Banda Simfònica de Dones de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana en l'Auditori de la Diputació d'Alacant. Més de 1.200 persones van disfrutar del concert del Dia de la Dona, en el que les 70 músiques, amateurs, professionals i estudiants es van deixar la pell a l'escenari. Un espectacle musical i un manifest per la igualtat, això és el que les músiques alacantines han volgut transmetre amb un event inèdit en la ciutat. Més de 200 persones van acudir per a disfrutar del concert del Dia de la Dona. Trobo que és un acte reivindicatiu, que està molt bé, perquè tot i que pensem que tenim la igualtat aconseguida, no és cert, i per això calen manifestacions com aquesta, o com el dia del 8 de març, o qualsevol altra, que ens puga arribar a les consciències que la igualtat real encara no l'hem aconseguida. Una iniciativa per la igualtat en la professió de la música, una àrea que, com sosté la directora de la Federació d'Associacions Musicals de la Comunitat, Imma Mateu, ha avançat, però encara cal seguir amb esta lluita contra la discriminació. En instruments te puc dir que s'ha avançat a un mes en instrument, però te puc dir que en el món de la direcció jo faig una mirada cap arrere i fa 10 anys en arrere era molt diferent. S'ha avançat, però tinguem que seguir avançant cap endavant. Des de la Banda Simfònica recolzen la paritat entre els professionals de la música i defenen, a través de les cançons, el seu compromís personal i professional en la lluita per la igualtat.
Enhorabona a l'agrupació escènica Enrique Rambal d'Utiel perquè ha aconseguit el Premi Tablas 2015 en la gala d'entrega celebrada en Guardamar del Segura. Es tracta d'un guardó que reconeix a l'entitat que més ha recolzat el teatre amateur. Guardamar del Segura concedeix el Premi Taules 2017 a l'agrupació escènica Enrique Rambal d'Utiel, un concurs que reuneix els millors grups amateurs d'Espanya i ofereix la programació cultural del municipi. Han sido innumerables los grupos que han actuado en el escenario del Teatro Rambal. Si alguien piensa que ha sido fácil este camino, se equivoca. Es muy difícil para los grupos aficionados encontrar espacios para poder actuar, y en Utiel tenéis uno. Hay que luchar por mantener vivos estos certámenes, y para eso hace falta lo que yo tengo en Utiel, la agrupación escénica Enrique Rambal. En la gala d'entrega s'ha volgut premiar el talent i el treball realitzat per actors amateurs en el certamen més prestigiós de la ciutat d'Utiel. Y que os podáis juntar, que tengáis una pasión tan grande que os mueva como para buscar ese hueco que uno se tiraría en el sofá y no haría nada, buscar ese hueco para juntaros con gente a la que la misma pasión le mueve y estar hablando y estar probando un ratito a hacer teatro. Para mí eso es una pasión muy grande y me parece que se merece el aplauso más grande de todo lo que se ha hecho. La Federació de Teatre Amateur de la Comunitat Valenciana ja va premiar a esta agrupació amb el Premi Taules 2002 al millor grup de teatre de la ciutat. Manifestació de les treballadores del Servici de Neteja d'Instal·lacions Municipals i Centres Educatius de Novelda. Reivindiquen els seus drets i protesten per la decisió de l'Ajuntament de rebaixar la partida pressupostària per a esta contrata de neteja. Les treballadores del Servici de Neteja d'Instal·lacions Municipals i Centres Educatius de Novelda van aprofitar el Dia Internacional de la Dona per a reivindicar els seus drets i denunciar la possible pèrdua de les seues ocupacions. Y queríamos hoy, un día especial, siendo madres, abuelas, trabajadoras, reivindicar que vamos a la calle, según la empresa 15, y no es justo pagar por lo que otros han hecho. La deuda no la hemos hecho nosotras, pero sí vamos a pagarla, y así que queríamos hacer ruido para que la gente nos oyera y reivindicar que queremos trabajar, que lo único que queremos es un puesto de trabajo y que no es justo. El col·lectiu s'ha manifestat en contra de la decisió de l'Ajuntament de rebaixar el cost de la contracta per a la nova adjudicació del servici. Des de Comissions Obreres defenen la necessitat de reconèixer el sector de la neteja a la societat i critiquen la mala gestió dels ajuntaments. Aunque es un pilar importante dentro de nuestra sociedad, que es limpieza, se nos sigue ninguneando, sigue habiendo precariedad y sigue pagando los platos rotos de una mala gestión por parte de los ayuntamientos. Nosotros, como ha dicho la compañera Conchi, no somos responsables de las deudas de otros, pero sí acabamos pagando por ello. Amb el suport dels sindicats i pancartes reivindicatives, les treballadores de Limassa han eixit als carrers de la ciutat per a frenar esta proposta i denunciar la seva situació laboral. Arriba el moment d'oferir-los de la mà de la nostra companya Isabel Montaño la pàgina esportiva avui dimecres. Recorden, toca parlar de pilota valenciana. Massa Magrell va tancar la lliga regular del circuit professional amb la victòria de Pere Roc segon, Dani i Tomàs segon de Benidorm davant de Soro tercer i Salva de València per 60-45. Els dos equips estaven classificats per a semifinal i només es jugava en l'ordre en la classificació general, un factor important, ja que resultava determinant per als encreuaments de la següent fase. Amb els 3 punts anotats per Pere Roc segon, el trio de Benidorm iguala a 10 punts el que tenia la parella de València, però a l'haver guanyat l'enfrontament directe, li arrabassa el lideratge al propi Soro tercer. Així queden definits els duels de semifinals per als que ha calgut esperar a l'última jornada. Benidorm amb la moral pels núvols després d'una victòria pràcticament com a visitant, jugarà contra Miguel Pere i Héctor segon de Pedreguer i Massimàs. I Francesc, Fèlix i Carlos de Villarreal s'enfrontaran a Soro tercer i a Salva. Les partides es disputaran als trinquets de Vilamarxant, Pelayo, Massa Magrell, Guadassuar, Villarreal i Pedreguer.
A la Lliga de Raspall li falta completar un terç de les partides per atacar la ronda regular, però Ian Moro i Miravalles ja tenen el lloc assegurat en les semifinals del campionat. El trio va aconseguir la classificació en superar a Moltois i Hadmet per 25 a 10. La partida es va jugar al trinquet de Xeraco i va ser clarament dominada pels guanyadors. La competició continuarà el divendres al trinquet de Piles, on Ricard, Sánchez i Roberto jugaran contra Moncho, Canari i Tonet Segon. Els dos equips poden certificar la seva presència en les semifinals. Als primers els bastaria amb fer un punt i als segons amb guanyar. Amb dues jornades jugades en el Campionat Autonòmic de Raspall, Trofeu Diputació de València, estos dos equips se situen primer i segon de la classificació, només separats per un punt. Per a l'equip de Genovés, la segona jornada va deixar una còmoda victòria en el seu desplaçament al nou trinquet d'Oliva, ja que no varen deixar sumar ni un sol joc als jugadors de la Safor. La formació de la Costera ja porta 6 punts en el seu caseller, un punt més que el primer equip del club d'Alzira. Els de la Ribera aconseguirien dos valuosos punts en una sempre complicada visita al trinquet de Xeraco. Dani, Adrián i Catalano, jugadors de l'Alzira, guanyaren per 30 a 20 Enrico Segon, Ibiza i Trini en una molt bona partida jugada el dissabte passat. El Verger, per la seva part, va disputar la seva primera partida oficial com a local en la població de la Marina i van obtindre un molt bon resultat davant de l'equip del Fenollet. Completant la jornada del derbi entre les dues formacions del club de Bicorp en la màxima categoria, es va tancar amb la victòria per la mínima de Bicorp B, que va jugar amb David, Diego i Germán davant de Víctor, Borja i Rafa, actuals subcampions del torneig. En la divisió de plata del campionat, estos són els equips que figuren en les primeres posicions de la classificació. Oliva B i Rafael Guaraf empaten al capdavant del grup A, amb un total de 6 punts cadascú, al guanyar en la segona jornada el Polinyà i la Valldigna, respectivament. Per part del Bicorp C, és el primer classificat en solitari gràcies als 2 punts que li separen de Quatretonda i la Vall del seu grup de segona. I dins de l'àmbit de notícies nacionals, passem pàgina, el secretari general del PSOE, Pedro Sánchez, explica que en la reunió que el seu partit i Ciudadanos vol celebrar amb el PP no li demanaran que s'afegisca a un govern de canvi, però sí que parlaran de les reformes en les que és precís comptar amb el recolzament dels populars. Yo creo que no hay que tener miedo al diálogo. Creo que lo importante es que haya diálogo con las distintas fuerzas políticas. Y por tanto, nosotros vamos a hablar con Podemos, con el PNV, con el Partido Popular, con todas las formaciones políticas. Con algunas, lógicamente, lo que vamos a hablar es de cómo posibilitar el cambio. Y lógicamente con el Partido Popular no hablaremos del cambio, pero sí que hablaremos de una serie de reformas que necesitan de un Partido Popular en la oposición leal que también respalde esas reformas, como pueda ser, por ejemplo, la reforma constitucional. Y con otras fuerzas, con las fuerzas del cambio, singularmente con Podemos, que es quien ahora mismo está bloqueando ese cambio, lo que yo reivindico es tender la mano al señor Iglesias, que deje a un lado las cosas que le separan del Partido Socialista y que hablemos de un territorio común en el que hagamos posible el cambio entre todos. El Partido Socialista siempre ha sido coherente desde estos últimos meses, desde el 21 de diciembre, diría yo, después de las elecciones. Hemos dicho siempre lo mismo. Nosotros tenemos una resolución del Comité Federal del 28 de diciembre que dice claramente que no vamos a apoyar ni a Rajoy ni a ningún candidato del Partido Popular. En la pasada investidura, de la semana pasada, yo lo dije muy claro. El Partido Socialista quiere impulsar el cambio que mayoritariamente los españoles votaron el pasado 20 de diciembre. Y eso implica apostar por ese cambio, Ciudadanos, el partido del señor Iglesias y el Partido Socialista. Y desgraciadamente lo que vimos la pasada semana es a un partido, el del señor Iglesias, que traicionó a sus votantes, porque sus votantes querían el cambio y quien ha bloqueado ese cambio ha sido precisamente el señor Iglesias. Pero insisto, creo que hay que mirar hacia adelante, creo que lo importante es que España tenga dentro de poco gobierno, que ese gobierno sea un gobierno progresista, reformista, de cambio, y yo desde luego tiendo la mano al señor Iglesias para que juntos hagamos posible ese cambio.
El president del govern en funcions i líder del PP, Mariano Rajoy, es posarà en contacte amb el líder socialista, Pedro Sánchez, i amb el de Ciudadanos, Albert Rivera, per a reunir-se amb ells, però per separat, i tornar a oferir-los la gran coalició entre els tres partits. El vicesecretari de Comunicació del PP, Pablo Casado, ha assenyalat que per al seu partit el més responsable és dialogar de manera separada per respecte als votants. Desde luego no vamos a estar perdiendo el tiempo, sino que vamos a estar trabajando para los españoles, que para eso nos pagan. Lo que sí que tenemos que recordar es que el pacto, el acuerdo al que llegó el Partido Socialista y Ciudadanos, acabó el viernes. Y acabó el viernes no porque lo digamos nosotros, sino porque el pueblo español, a través de sus representantes en el Congreso Nacional, que es donde reside la soberanía nacional según la Constitución española, dijeron que no. Hoy puedo anunciar que el presidente de nuestro partido, Mariano Rajoy, va a llamar a Pedro Sánchez y va a llamar a Albert Rivera para reunirse con ellos por separado. Empezar con cordones, yo creo que es que no es positivo ni para ellos, porque repito, es que no nos van a encontrar en el San Benito de que somos el partido del no. El secretari d'Estat d'Administracions Públiques, Antonio Beteta, diu que la sentència del Tribunal Constitucional sobre alguns preceptes de la reforma local avala la constitucionalitat de la norma i reconeix grans avanços sobre control pressupostari i el manteniment dels servicis públics. El Tribunal Constitucional, en su sentencia, ha recogido que los principios establecidos en la ley local son acuerdos a nuestra Constitución. El Tribunal Constitucional reconoce los grandes avances en materia de control económico presupuestario y de mantenimiento de los servicios públicos esenciales. Ha puesto énfasis en la inexistencia de garantía suficiente en términos de eliminar duplicidades, que era uno de los objetivos del Gobierno. No obstante lo cual, como no está aprobado en el sistema de financiación autonómico y local, no ha tenido efecto práctico y, por lo tanto, no se altera el sistema competencial tal y como hoy en día los ayuntamientos lo seguían manteniendo. Estamos, por lo tanto, ante una norma que ha permitido mantener los servicios de calidad en nuestros ayuntamientos y, al mismo tiempo, que sea la administración pública más saneada, como expresamente reconoce así el Alto Tribunal. La preocupació per la corrupció s'ha disparat davant dels ciutadans. Són dades de l'últim baròmetre del CIS, que reflexa una pujada de 8,3 punts en un mes fins a arribar al 47,5% de mencions en l'enquesta, per darrere de la desocupació, que continua sent el major problema amb el 78%. Los españoles, de nuevo preocupados por la corrupción, esta mala práctica sube en los quebraderos de cabeza de los ciudadanos en la última encuesta del CIS, que coincidió a comienzos de febrero con las operaciones abiertas en el PP de Madrid y Valencia. La corrupción es la segunda preocupación de los españoles, lo mencionan casi la mitad de los encuestados. La primera es el paro, que preocupa a 78 de cada 100. Le siguen los problemas económicos y los políticos y partidos. La lista de las grandes preocupaciones continúa por los problemas sociales, la sanidad, la educación y la calidad en el empleo. Los españoles citan también el terrorismo internacional y la inmigración. Entra en la lista un nuevo tema, la falta de gobierno, pero con escasa inquietud. Lo menciona solo un 1,4% de los ciudadanos. Los españoles son más negativos ahora sobre la situación política. Para 3 de cada 4 es mala. 2 de cada 3 creen también que la situación económica es mala. Sobre la organización territorial, el 40% prefiere un Estado con autonomías como el actual, el 17% un poder central y el 13% mayor poder para las comunidades. Un 10% reconocería la posibilidad de independencia. El president de la COE, Joan Rosell, ha assenyalat la necessitat de reduir el número d'administracions públiques. Sobre el tema de la supressió de les diputacions, ha considerat que caldria mirar una per una i veure quin és el servici que cada institució realitza per als ciutadans. El tema de las diputaciones yo creo que hay que mirarlo pues muy ajustadamente, digamos, lo que puede ser bueno pues en una provincia con yo qué sé, pues con 500 pueblecitos pequeños, pues a lo mejor no lo es en una provincia con cinco ciudades grandes. Yo creo que eso lo que sí que está claro es de que hay que reducir el número de escalas, el número de administraciones. No puede ser que tengamos tantos niveles de administración.
posiciones, hemos de intentar concentrar, hemos de intentar aunar esfuerzos, pero que hay seguro que hay servicios de que los pueblos pequeños, las ciudades pequeñas, pues tienen que ir de común acuerdo. Y entonces esto ya hay que mirarlo uno por uno, digamos, es como si tuviésemos 17 plantas de una fábrica. En un momento dado, pues dices, hay que cerrar tres y a lo mejor hay que crear cuatro. Pues va a depender cómo podemos dar mejor servicio a la clientela. Yo creo que al final es lo que hemos de ver, cuál es la clientela. Vamos a intentar dar mejor servicio a toda la clientela y para que los ciudadanos estén lo más contentos posibles, pues en un sitio habrá que hacerlo de una manera y en otro sitio habrá que hacerlo de otra. La Policía Nacional ha traslladat des de França a Espanya a l'etarra Miguel Carrera Sarobe, ATA, condemnat en el país veí a perpetuïtat per l'assassinat del policia francès Jean-Serge Nerin, l'última víctima mortal de la banda terrorista. Carrera Sarobe està considerat responsable de l'aparell militar d'ETA fins a la seva detenció en el 2010. La presidenta de l'Associació de Víctimes del Terrorisme, Ángeles Pedraza, opina que si Arnaldo Otegi ha complit la seva condemna ha d'estar lliure i al carrer, però considera innecessari que el tracten com si fora un heroi perquè al seu judici està clar que estava en la presó per ser un terrorista. Bueno, yo creo que si ha cumplido su condena tiene que estar en la calle, pero lo que no estoy de acuerdo que se le vitoree como un héroe, que no estoy de acuerdo que se le diga que es un demócrata, porque está claro que estaba en la cárcel por terrorista, por pertenencia a banda armada, con lo cual a cada uno hay que llamarle por lo que es. Y si es terrorista, pues ha cumplido una condena por terrorista. No puede salir, como decían, como Nelson Mandela, ni como un héroe, porque es lo que es, terrorista. Un total de 50 avions i quasi 500 militars de 10 països diferents participen en un exercici de defensa de l'arxipiélag de Canàries, que estrena la superioritat aèria sota la direcció del Comandament Aeri del Combat de l'Exèrcit de l'Aire. El coronel i responsable operatiu de l'exercici, Mariano Díez, ha informat als mitjans de comunicació que l'entrenament dels combats aèris es realitzen a l'oceà en una zona reservada. Sí quisiera matizar que he oído por ahí que es un ejercicio de la OTAN. No es cierto. No tiene nada que ver la OTAN con este ejercicio. Este ejercicio es puramente nacional, del Ejército del Aire. Y nosotros invitamos a los países aliados y amigos a que quieran participar y compartir. ¿Por qué? Porque realmente nosotros, nuestra doctrina, pues al final es una doctrina común y nos interesa que todos los países que aliados pues participemos en una misma estructura, el control permanente de todo lo que se mueva. Entonces simulamos que hemos empezado simulando aviones que venían por una aerovía en el cual se desvía en un momento determinado de la aerovía y se dirige hacia una de las islas principales, en cuyo caso aviones que tenemos nosotros en el suelo alertados salen, lo interceptan y se va jugando distintas ROEs que llamamos reglas de enfrentamiento. Partimos de una base en una situación normal en la que no hay amenaza ninguna, entonces se le identifica, se le dice que modifique el rumbo, que tal, y entonces se va incrementando de ahí hasta simulamos también que hay una fuerza que viene, que entra en la zona de control, la zona de interés de geográfica de las islas, y a partir de ahí vamos a interceptarlos. El cantant francès Johnny Hallyday ha actuat en el Gran Teatre del Liceu, en la que ha sigut la seva segona actuació en Espanya en la seva llarga carrera, on ha repassat més de 50 anys com a professional. I una data interessant que a lo millor vostès no saben. Només un mes separa el naixement de Hallyday del cantant dels Rolling Stones, Mick Jagger, tots dos de 1943. La pàgina web de Ticketmaster, que gestiona la compra-venda d'entrades per al concert que oferirà el 21 de maig en Madrid Bruce Springsteen, s'ha col·lapsat, generant una onada de queixes en les xarxes socials que han convertit l'assumpte en trending topic. En Twitter, el boss actuarà a Barcelona el 14 de maig i en Sant Sebastià el dia 17. Todos quieren ver al boss. La página web que gestiona la venta de las entradas del próximo concierto de Bruce Springsteen en Madrid se ha colapsado este martes pocos minutos después de las 10 de la mañana. A partir de esa hora se podía comprar esas entradas para acudir al último de los conciertos que el cantante ofrecerá en España esta primavera. Será el 21 de mayo en el Estadio Santiago Bernabéu.
Pero la avalancha de fans ha sido tal que la web se ha colapsado para enfado de los usuarios que han descargado sus quejas en las redes sociales. Con suerte, uno podía ponerse a la cola virtual, pero en muchos casos la página no permitía ni siquiera eso porque, según decía, se superaba el número máximo de usuarios en cola. Con todo, a media mañana ya algunos han ido consiguiendo su objetivo y colgando su hazaña en sus perfiles. Las entradas se han puesto a la venta exclusivamente por internet y se pueden comprar un máximo de 6 por usuario. Las de asiento en grada oscilan entre los 65 y los 115 euros. Los de pista cuestan 80. Para el concierto de Barcelona, las entradas tardaron 2 días en venderse y todavía hay disponibles para el de San Sebastián. No podia ser d'una altra manera, ja és tradició que la coneguda pirotècnica Reyes Martí dispare la mascleta del dia 8 de març, Dia de la Dona, i com cada any, Reyes no va decebre i va deixar a tots amb la boca oberta. Ritme, color i un terratrèmol final impressionant van emocionar els milers de persones que omplien la plaça de l'Ajuntament. Amb aquestes imatges, amb l'encisadora música de la pólvora de la mà de Reyes Martí, ens acomiadem ja fins la pròxima cita amb el Notícies 12, demà a les 2:30 de la vesprada. Que descansen. Senyora pirotècnica, pot començar la mascletà.